Bon dia, som en Lluís Escudero i Naina Coll i PES del projecte Experiència CIAGE dintre de l'estudi de l'espai i el temps, format per professors i professores d'Història, Història de l'Art i Geografia. Com podem veure a l'enquesta inicial que varen elaborar alumnes de 5 graus de la Facultat de Filosofia i Lletres, un percentatge elevat d'alumnat empra la IAG a les pràctiques. A les experiències docents que es presentaran a continuació, ens centram en aquest àmbit amb l'objectiu de fomentar un ús adequat i conscienciar de les seves limitacions. Som Magdalena Cerdà i presentaré l'experiència de la pràctica en via al grau d'Història de l'Art. En el primer semestre del curs 24-25 s'ha realitzat aquesta pràctica una assignatura de formació bàsica de primer curs, que és Iniciació a la Història de l'Art 1, Antic i Medieval. Al llarg del curs s'han desenvolupat dues pràctiques d'aquest tipus, una de cada bloc de què consta l'assignatura, Art Antic i Art Medieval. La pràctica ha consistit en la preparació autònoma, en petits grups de 3 a 5 alumnes, d'un tema que he assignat com a docent relacionat amb el contingut del temari. A cada pràctica, els grups han treballat amb una metodologia diferent. La primera és la tradicional, en bibliografia acadèmica, i la segona és en via, com ara ChatGPT. En cap dels casos se podien emprar els apunts ni informació web no acadèmica, com ara Wikipedia o webs divulgatius. Després de la pràctica, se va fer un debat sobre els avantatges i desavantatges de la metodologia utilitzada. Aquest debat se va dur a terme a través d'un fòrum d'aula digital. Les conclusions a les que arribaren els alumnes són les següents. Pel que fa a la IA, consideren que facilita la feina, s'obté informació de manera instantània, però, com a desavantatge, indiquen que les respostes no sempre són idònies i no s'aprofundeixen en el tema. En definitiva, que no és tan fiable. Al respecte, un grup indica, per exemple, que no utilitzaria la IA per preparar un examen. Pel que fa a l'ús de bibliografia acadèmica, consideren que suposa una major inversió de temps i un major esforç, però també implica un assoliment més acurat dels continguts, que se treballen de manera més completa i més profunda, i, a més, garanteix que la informació extreta és verídica i fiable, ja que se suporta en un treball acadèmic amb la cita de referències i de fonts. D'altra banda, els alumnes de l'assignatura també han emplenat les enquestes inicial i final del projecte d'innovació docent sobre l'ús de la IA, a les que han fet referència als IPs del projecte. El doctor Garcia i jo mateixa hem dut a terme dues pràctiques, al llarg de 4 sessions de 50 minuts, les quals giren al voltant de l'ús de la IAG. Hem fet a l'assignatura de formació bàsica de primer curs, la idea d'Europa a través de la història, impartida a 6 graus diferents. Els 197 alumnes participants són tots de la Facultat de Filosofia i Lletres i, en concret, la pràctica s'ha dut a terme als graus de Història, Història de l'Art, Filosofia, Llengua i Literatura catalana. L'objectiu d'aquestes pràctiques era fer que l'alumnat entengués les debilitats i les mancances de l'ús de l'IAG i que veiés que es pot integrar en el procés d'aprenentatge, però sempre amb un suport de treballs acadèmics que ell mateix ha de poder comprendre i processar. A cada una de les sessions han dividit la classe en 2 blocs, alhora subdividits en el que són els grups habituals de pràctiques, uns 3-4 alumnes. A la primera pràctica, una meitat feia feina amb ChatGPT i l'altra amb un article acadèmic. A la segona ho fèiem a la inversa. Les preguntes que havien de contestar els grups que ho feien amb la IAG i els que ho feien amb l'article eren les mateixes. Quan s'han contestat totes les preguntes, es demana a l'alumnat que ompli una enquesta per a detectar les avantatges i les desavantatges de l'ús d'un article acadèmic i de l'ús de la IAG. En elles s'inclouen conceptes com, per exemple, el grau de comprensió o la concreció obtinguda segons la font emprada. A continuació, presentarem els principals resultats obtinguts a partir de les activitats realitzades. Primerament, vàrem demanar als alumnes què prioritzen més a l'hora de llegir un text. Com es pot observar a la gràfica següent, el que més valora l'alumnat és la claretat expositiva, per damunt de la profunditat, detallisme i abundància de les dades. És a dir, el que vol és un missatge directe i clar.
Els alumnes varen reconèixer que necessitaren llegir l'article científic diverses vegades per poder entendre en profunditat la informació obtinguda. També varen coincidir en que l'article oferia una informació molt detallada, però també més fiable que en el cas del ChatGPT. Malgrat que els alumnes són conscients que l'article científic ofereix informació detallada i fiable, com podem observar a la gràfica següent, valoren molt més que la informació obtinguda mitjançant la intel·ligència artificial és més comprensible i accessible per a ells. Finalment, varen plantejar a l'alumnat si considerava més adient basar les seves respostes només en un dels dos elements, és a dir, article científic o intel·ligència artificial generada, o si la combinarien. Com es pot comprovar a la gràfica, un 60% d'ells no optarien basar-se només en la intel·ligència artificial, sinó que prefereixen combinar amb dos models. D'aquesta manera, varen considerar el que implicaria seria l'obtenció d'informació clara i més comprensible, juntament amb informació més detallada. La present experiència s'ha dut a terme en el grau de Geografia, concretament a l'assignatura Itineraris culturals i naturals. Es tracta d'una assignatura optativa de quart curs, primer semestre. Hi han participat 8 alumnes. L'objectiu d'aquesta experiència ha consistit en aplicar la intel·ligència artificial per millorar l'aprenentatge del patrimoni cultural i natural. La metodologia s'ha basat en una activitat d'integració de la intel·ligència artificial en el disseny artificial. Inicialment es va passar una enquesta als estudiants i una vegada acabat l'experiència també es va passar una enquesta final. Els resultats obtinguts ens mostren que inicialment el 100% dels estudiants ja empraven l'intel·ligència artificial. Els avantatges que li atorguen són la seva velocitat, l'aportació d'idees i resolució de dubtes, i desavantatges, error d'informació, falta de fonts i dependència. Pel que fa als resultats de l'enquesta final, mostren que la mitjana de satisfacció és d'un 7,4, els avantatges segueixen sent estalvi de temps i facilitat per trobar informació, i desavantatges apareix, a més de la informació errònia i falta de precisió, limitacions a escala local. Les conclusions que hem obtingut d'aquesta experiència és que el 90% l'ha valorada positivament, per tant, veuen l'intel·ligència artificial com una eina amb molt de potencial per desenvolupar itineraris, i, d'altra banda, alguna limitació encara a dia d'avui, i és que la intel·ligència artificial presenta limitacions a nivell d'informació a escala local en termes de patrimoni cultural i natural, on la precisió es esencial. Bien, tras las 3 experiencias en los 3 grados, extraemos ahora una serie de breves conclusiones finales. Con este fin, después de la finalización de las prácticas que se han presentado aquí, el alumno rellenó unas encuestas de satisfacción donde, de manera general, el uso de la inteligencia artificial generativa fue considerado como positivo. No obstante, también hay que resaltar que hay una opinión bastante general de que la información obtenida con esta herramienta de inteligencia artificial generativa no siempre es fiable y que hay una necesidad de contrastarla y de ampliarla. Por último, hemos realizado un análisis cualitativo y hemos extraído debilidades y fortalezas en el uso de la IAG. Como debilidades, pues la información es de menos calidad que las fuentes académicas, hay un exceso de información y una falta de concreción, y hay una sensación de fiabilidad que podríamos calificar como mediana. Pero también tiene fortalezas, destacando la inmediatez de la IAG, que es más comprensible que las fuentes académicas y que obviamente pues da lugar a menos tiempo de trabajo y menos pensar